Hola a tots i a totes, com esteu? Sí, som nosaltres. Per fi hem tornat. Ha sigut quasi un any sense publicar cap vídeo, però la novetat que tenim per a aquest any ens ha fet tornar per a contar-vos més coses al bancalet. Primer vaig a ensenyar-vos com està tot, com tenim tant les jardineres com el bancal. I sobretot vull mostrar-vos la novetat ja acabada per aquest any. Així que comencem. Comencem per les jardineres, que com podeu veure no hi ha res, només que mala herba. El que sí que veig és que han eixit alls. Això són alls. Jo no he plantat res, però han eixit. Igual que així. Darrere de totes aquestes herbes, sí hi ha un altre all. Si es fixeu bé, tenim ortiga, que són aquestes d'ací. Aquestes que tenen així com a picos, que si no recordeu, tinc un vídeo sobre aquesta planta que el deixaré per ahí dalt per a que refresqueu la memòria. I així tenim el bancalet. No hi ha res. Així també un poc d'ortiga, està tot ple. Tot això que veieu és ortiga. Així hi ha menta i així també un poquet més de menta. I com veieu, la resta no hi ha res. I direu, per què? No has plantat res. Ni aquesta primavera, estiu, ni plantaré res per a la tardor, hivern. No he plantat res perquè així anem a fer una remodelació del bancalet. He de fer, com vos vaig dir, bancals elevats i per ara no plantarem res. Espere que cap a l'estiu que ve ja tinguem el bancalet amb tots els bancals ja elevats fets. Així que direu, i ara de què vas a fer els vídeos si no tens res plantat? Doncs de la novetat per aquest any. Ja per fi el galliner està acabat. Així tinc el menjar i la viruta de madera que vaig a fer el llit. Encara no les tinc, ho tinc que preparar tot per a... Espero que d'ací unes 2 o 3 setmanes ja hi hagin així ja gallines vivint en la seva nova casa. I bueno, ja ho tenim tot preparat. He sellat totes les parts on podria haver esclavar-se serrín i excrements de gallina. És només posar-li la viruta i agafar les gallines. Així també tenim on esperem que posen ous les gallines. He fet la rampa i així dins en este cobret, que encara apanyaré una miqueta, però en síntesi serà així ja. Posaré allí viruta de madera i perquè estiguen còmodes. És la primera porta. La gastaré per a quan la tinga que netejar. I aquesta per a agafar els ous. Per així. Sí, tenim la porta acabada
He fet un teulat per a quan ploga, que tampoc s'encharque molt ahí dins. I amb suficientment llum com per a que quan vinga l'estiu i vulguin elles arribar-se al sol, puguem també tindre un poc de sol. Entrem. Així tenim el lloc on tenen que veure. Ja us explicaré com he fet este bebedero i això és el menjador. Ja us explicaré amb més deteniment com he fet estos dos coses. Així també un poc protegit. I així tenim la porta automàtica que he comprat. Quan hi ha llum del sol, ella s'obrirà soles, i quan el sol baixa i es posa, ella soles es tancarà. És una cosa de les que tinc que mirar perquè tinc que assegurar-me que les gallines també estiguen dins quan la porta es tanque, perquè la idea és això, que jo no estigui així tots els dies, totes les nits, per a tancar la porta, sinó que la porta siga això, automàtica. Elles ja estiguen dormint i la porta es tanque. Així que anirem veient a veure si funciona, si té un bon funcionament o com. Després, per a protegir-les també més, així a tot el que és el voltant del pati, he fet un forat a tot el que és el perímetre i he posat formigó i he clavat la malla dins per a que si algun animal cava per a poder entrar, que li coste una miqueta més del normal, si no hi ha grassa. Igual que a la porta, també. Ahí baix hi ha 5 centímetres de formigó per a que li costi més de cavar. I així no puc entrar. Així he fet a tot el perímetre. Tapant totes les possibles entrades, igual que així, per a que les gallines estiguen segures dins de sa casa. He deixat un poc d'obertura perquè ho vaig tapar i al tapar-ho la porta es tancava massa pronte. Vaig pensar en obrir-li una finestreta per a que la llum de l'exterior entrara i es tancara més tard, quan més tard millor, però que es tancara. I bé, ja està. Jo crec que així estaran còmodes i tranquil·les. I així, mentre dura tot el bancal, les trauré quan jo estigui així, les trac per a que rasquen, mengen herba, espero que totes s'amonetegen en no res. Vindran tindré 4 gallines, ja les tinc acomanades, i bé, només serà arreglar un poc, llevar els palets, llevar els ferros, acondicionar-ho més això, i ja posarem les gallines. Doncs per fi ja tenim el primer vídeo. Ja tenim ganes de tornar i de contar-vos coses. Intentarem fer un vídeo en el primer dia amb les gallines en la seva nova casa. I així ho veureu tot de primera hora. També voldria disculpar-me un poc amb els subscriptors, que bé, tot este any ha sigut un temps un poc massa llarg i no sé, ens apetia tornar. Esperem tindre una continuïtat per a ensenyar-vos com va evolucionant tot. Doncs bé, fins la setmana que ve, on vos explicaré com he fet el menjador i el bebedor, què materials he utilitzat, i podeu veure que per molt pocs diners hem fet tant un menjador com un bebedor. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!